La policia local de Castelló va dur a terme en breu un nou servei dedicat als veïns i veïnes. En què va consistir aquest servei? Quins són els seus objectius? Nosaltres estem ací acompanyats per l'alcalde, per Òscar Noguera, per a que ens conte tots els detalls. Què tal? Molt bon dia, Òscar. Hola, molt bon dia. Com he dit, este nou servei de la policia local del municipi, conta'm en què consisteix i quan es va dur a terme. Bé, bàsicament el servei ja està en funcionament i consisteix en el policia, com ja diu el nom, és policia de barri, ja té que anar per tots els barris del poble, en un primer moment per donar una més tranquil·litat a la gent, o sigui, és un servei més proper al ciutadà, perquè així té la policia normalment més a l'abast, i després també, per de la mateixa manera, un poc també conscienciar a la gent que aparque bé, evitar un poquet els conflictes que puguen haver a nivell de veïnat, i bàsicament això seria la funció del policia de barri. Molt bé. I Òscar, com a alcalde, per què heu sentit la necessitat de crear aquest nou servei? Igual havíeu notat que havia augmentat la delinqüència o certs problemes al municipi? La delinqüència realment no ha augmentat. Sí que és veritat que estan havent uns temes, uns conflictes de veïnat, entre jóvens, que són els que més alterats estan. Suposo que això del Covid ens altera un poc a tots, però bàsicament també, independentment que això també era una de les funcions, majoritàriament estava pensat per ser una policia més cercana, més propera, que estiguera més en contacte amb el veïnat, que poguera arreglar possibles conflictes que poden haver, i això. El que passa és que també ens ha vingut bé perquè així es reforça un poc la vigilància en parcs i en zones que poden ser un poc més conflictives. I aquest nou servei també ha desembocat en que se pugui contractar a un nou agent o de moment segueix la plantilla com estava abans? No, de moment la plantilla és la mateixa perquè ja l'Estat no permet fer contractacions. Sí que podríem intentar fer alguna contractació per tema d'un programa puntual, però com no vulguin que sigui un programa puntual, sinó que això ha vingut en teoria per quedar-se, tinguem que tindre la plantilla al complet, que és el cas d'ara, per poder portar endavant aquest servei, i esperen que pugui continuar un munt de temps. Òscar, moltíssimes gràcies per atendre'ns a Ribera Televisió. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Veïns i veïnes de Castelló ja ho saben que a partir d'ara van a poder comptar amb aquest servei de la policia local per a veure a la policia com a amiga i per ajudar a tots els veïns i veïnes en aquests conflictes que moltes vegades sorgeixen.